Bona nit. A Terrassa, els impostos i les taxes municipals pujaran una mitjana de l'1,5%. Aquestes són les previsions de l'equip de govern per l'any 2014, un increment que el consistori ha qualificat de moderat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La cambra ha acollit una trobada del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona-Lleida. La jornada de treball ha servit perquè els professionals debatin i comparteixin les problemàtiques del sector. Ingressa a presó l'autor de 10 robatoris amb intimidació a comerços del Vallès Occidental. El detingut, veí de Sabadell, actuava sol i amenaçava les seves víctimes amb un ganivet. L'Associació de Comerciants de Can Anglada ha iniciat una campanya per dinamitzar la zona. Amb 6 compres superiors a 10 euros es podrà escollir un regal fins que s'acabin les existències. El Terrassa Futbol Club buscarà diumenge sumar la 5ª victòria consecutiva. Serà al camp del Vilafranca. Miqui Carrillo comptarà amb 4 baixes per afrontar aquest partit. Són Edile, Ivan Álvarez, Marc Vilajosana i Oriol Dot. Al bloc d'esports repassarem l'última hora del conjunt egarenc, tot i que l'atletisme tindrà també el seu protagonisme. S'ha presentat oficialment la primera edició de la Sant Silvestre de Terrassa. L'equip de govern municipal ha presentat la proposta d'impostos i de taxes per a l'any 2014. A Terrassa patiran un increment mitjà de l'1,5%. Aquest serà el cas, per exemple, de l'IBI, l'IAE o també la plusvàlua. En canvi, impostos com el de circulació o el de construccions es congelaran. Els impostos i taxes municipals pujaran el 2014 una mitjana de l'1,5%, prenent com a referència l'IPC del mes d'agost. Aquest increment és el que patiran l'impost de béns immobles, el d'activitats econòmiques i la plusvàlua. Es congelen l'impost de circulació i el de construccions. Pel que fa a les taxes, la majoria mantindran aquest increment, però en alguns casos serà superior, degut a un problema en el cofinançament amb altres administracions. Aquesta és la proposta que l'equip de govern ha fet aquest divendres a la resta de grups municipals en una comissió informativa extraordinària. El govern defensa que es tracta d'una pressió fiscal moderada que pretén preservar i mantenir la salut econòmica de l'Ajuntament, així com la seva solvència, i atendre les creixents necessitats socials. Podríem dir que una pressió molt moderada, de fet, una pressió situada, com deien, a l'IPC d'agost, i per tant creiem que, tot i la situació de dificultats, és precisament aquests petits marges els que ens permetran poder continuar treballant precisament per a favor de les persones, doncs, i cobrir aquestes necessitats bàsiques que, com veiem i com hem vist recentment, cada vegada doncs, necessitem més. Entre les novetats destaca la proposta d'una nova taxa per habitatges buits que s'aplicaria en aquells pisos que generen problemes de convivència a les comunitats, bé sigui per l'impagament de les quotes, com de l'IBI, i que afectaria bàsicament els bancs. En el temps que tenim molta gent al carrer, doncs tenim també molts pisos buits. Per tant, aquesta seria una mesura que aniria en aquesta línia, en tractar d'evitar precisament aquesta contradicció que vivim i que viu la nostra societat. Una altra de les novetats té a veure amb la plusvàlua. Es modificarà la bonificació per herències incorporant un escalat sobre el valor del sòl que la faci més progressiva i la incorporació de nous supòsits. Els responsables municipals recorden que es manté l'ampli ventall de bonificacions existent, principalment de caràcter social, econòmic i ambiental, així com les facilitats d'ajornament i fraccionament o ajut en el pagament. El ple que ha d'aprovar les ordenances fiscals per l'any que ve se celebrarà el proper 31 d'octubre. D'altra banda, Terrassa ha acollit avui una trobada del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona i de Lleida. S'ha fet a la seu de la cambra. A la reunió s'han abordat diferents temes que afecten el sector. Entre ells, l'increment de la morositat per part de les entitats financeres. La Cambra de Comerç de Terrassa ha acollit una trobada del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona i Lleida. La jornada de treball ha servit perquè els professionals del sector debatin i comparteixin diverses problemàtiques. El president del Col·legi, Enric Vendrell, ha denunciat la inflació legislativa a la qual està sotmès el sector de l'habitatge i ha criticat l'avantprojecte de llei de serveis professionals que, al seu parer, afavoreix l'intrusisme professional. Una de les qüestions que s'ha discutit és la creixent morositat en les comunitats de veïns. El deute a la província de Barcelona, amb els
administradors a finques és de 184 milions d'euros. La novetat és que molts dels morosos, un 16%, són els bancs, un cop s'han quedat els pisos després d'haver fet fora l'inquilí. Una demanda contra un banc, doncs, evidentment, ho estem fent, s'estan reclamant els bancs, però és indignant realment que es passi això i que només podem aconseguir moltes vegades cobrar després d'un embarc, al propi banc, o sigui, al pis, i com que no paga, doncs, llavors l'embarc es passa a l'entitat bancària i tenim que reclamar-li al Banc d'Espanya que pagui amb càrrec el depòsit de garanties que té cada banc obligatòriament depositat en el Banc d'Espanya. D'altra banda, els administradors de finques no veuen amb bons ulls la imposició del nou certificat d'eficiència energètica amb la qual han de ser qualificades totes les finques. Una finca amb una qualificació baixa, diuen, tindrà molts problemes per aconseguir un comprador. Els expliquem ara que l'any 2010 Terrassa tenia un producte interior brut per habitant de 22.700 euros. Aquestes són les últimes dades facilitades per l'IDESCAT. Les xifres indiquen que el sector amb més pes a la nostra ciutat era el dels serveis. El seguien la indústria i la construcció. El Vallès Occidental, amb 26.500 euros de producte interior brut per habitant, és la comarca número 16 en el rànquing català i es manté a un nivell similar al del 2008, tot i perdre 2.100 euros de PIB per càpita. El Vallès Occidental se situa per darrere les 13 comarques amb un PIB per damunt de la mitjana de Catalunya l'any 2010. Per ciutats, Terrassa, amb 22.700 euros de producte interior brut per habitant, se situa en el número 91 d'una llista que amb més de 126.000 euros encapçala Vandellós. La ciutat se situa a dos llocs per darrere de Sabadell i a set de Cerdanyola. Per sectors, el de serveis encapçala l'activitat a Terrassa amb un 72%, seguit de la construcció que baixa fins al 13% i de la indústria amb un 14% del PIB. El Vallès Occidental se situa a un nivell mitjà alt d'una taula que encapçala la Ribera d'Ebre, amb més presència de la indústria energètica, i de la Vall d'Aran i l'Alta Ribagorça, totes dues amb activitats vinculades al turisme. A la part baixa de la taula es troben el Priorat, el Montsià i el Baix Penedès, entre els 15.000 i els 18.000 euros del PIB per habitant. En conjunt, el 2010 el PIB a Catalunya s'ha reduït en 1.500 euros per habitant en relació al 2008. Per sectors, amb gairebé un 64%, els serveis són la principal activitat, seguida de l'alimentació, el tèxtil, la fusta, les arts gràfiques i la química, amb gairebé un 50%. La metal·lúrgia, la maquinària i el transport representen el 46,5% de l'activitat, mentre que la indústria és el 26%, la construcció un 9% i l'energia poc més d'un 4%. I els expliquem ara que els treballadors de Panrico han desconvocat la vaga indefinida que havia de començar el proper dia 12. Ho han fet després d'arribar a un acord amb la direcció per al pagament de les nòmines pendents. L'empresa s'ha compromès a pagar la mensualitat de setembre en tres tandes. A més, la d'octubre es cobrarà íntegrament el 14 de novembre. Les dues parts han acordat també obrir negociacions per estudiar la viabilitat de l'empresa. I és que cal recordar que fa unes setmanes la direcció de la companyia va anunciar un pla per acomiadar 1.900 treballadors, gairebé la meitat dels 4.000 que la companyia té arreu de l'Estat. Canviem ara de tema i obrim plana de successos, perquè els Mossos d'Esquadra han detingut el presumpte autor de 10 robatoris amb violència i intimidació. Es tracta d'un home de 48 anys i veí de Sabadell. La policia l'acusa de ser l'autor de diferents atracaments al Vallès Occidental. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de nacionalitat espanyola de 48 anys d'edat com a presumpte autor de 10 robatoris amb violència i intimidació a establiments de Sabadell i Castellà del Vallès. La investigació es va iniciar a començaments de setembre arran de la detecció d'una sèrie de robatoris amb intimidació a establiments comercials de la demarcació de Sabadell, amb un modus operandi comú i amb una descripció similar en tots els casos. L'autor actuava sol i duia posades unes ulleres de sol per entorpir la seva identificació. El detingut intimidava les víctimes amb una navalla i habitualment seleccionava establiments amb un sol dependent, en la majoria de casos, dones que estaven soles, ja que en aquells moments no hi havia clients al seu interior. Després d'intimidar les víctimes amb arma blanca, s'emportava els diners de la caixa enregistradora. Primer robava només en farmàcies, però després va estendre l'activitat delictiva a forns de pa i a una benzinera.
La policia va establir un dispositiu de vigilància que va culminar amb la seva detenció el passat 3 d'octubre. Posteriorment, el jutge va decretar el seu ingrés a presó provisional. D'altra banda, els expliquem ara que l'Associació de Comerciants de Can Anglada ha posat en marxa una nova campanya. Aquests dies, comprar a les botigues del barri tindrà premi, una iniciativa per tal de fidelitzar clients i també per atreure compradors d'altres punts de la ciutat. Comprar a les botigues de Can Anglada té premi. L'Associació de Comerciants del Barri acaba d'iniciar una nova campanya per dinamitzar la zona i aquests establiments. Els 70 comerços associats repartiran unes butlletes entre els clients. Cada vegada que es faci una compra superior als 10 euros, se segellarà la targeta. Amb 6 compres es podrà escollir un regal. La campanya finalitzarà quan s'esgotin les existències. L'objectiu de la iniciativa és fidelitzar els clients habituals i, sobretot, aconseguir que vinguin consumidors d'altres zones de la ciutat. Per això s'anomena Descobreix Can Anglada. Hem d'intentar que entre tots fer veure la gent de fora del barri que hi ha molts bons comerços i que s'ha de vindre a comprar Can Anglada. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha volgut donar suport a la iniciativa en el primer dia de vida. Assegura que el sector té un pes important en l'economia de la ciutat, donant feina a més de 10.000 persones, però també cohesionant i enfortint els barris. Entre tots, ajuntament i associacions, ens treballem per enfortir el comerç, per dinamitzar-lo i, en definitiva, doncs, per fer que no només sigui un comerç de proximitat a un barri, sinó que sigui un comerç que tingui vocació de ciutat, que és el que volem, en definitiva. El consistori dona suport als diferents eixos comercials els de la ciutat, amb subvencions i ajuts estructurals i d'assessorament. Educació pública o privada? Aquest és el debat que s'ha viscut aquest dijous a la llibreria Bacus. I és que el local ha acollit la presentació del llibre Per una educació republicana, una obra del professor de filosofia Gregorio Luri. L'autor és consultor pedagògic i col·laborador del diari Ara. Aquest ha estat el cinquè debat del cicle Llibres Educats, una activitat organitzada per l'Associació de Mestres Alexandre Galí i Abacus Cooperativa. Al novembre, l'escriptor Salvador Cardús tancarà aquest cicle, uns debats oberts al professorat, als alumnes, als pares i mares i també al públic en general. Més que no pas tenir raó en aquest punt en un altre, que és un compromís. Com cada dia, temps ara per obrir l'agenda esportiva, tot un seguit de notícies que, com és habitual, ens presentarà el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar. Avui em sembla que tenim hoquei, tenim atletisme i tenim futbol, perquè el Terrassa, escolta'm, esperem que continuï amb aquesta velocitat de creuer i continuï s'afianci en les zones de play-off i que en parlem per moltes setmanes. Esperem, esperem. Té una visita a priori complicada per la tradició de que té el Terrassa de visitar el Vilafranca, però ara explicarem que tampoc el conjunt del Penedès tampoc està fent bons números al seu camp. I és que, tot i les baixes en les files del conjunt de Miqui Carrillo, que en té fins a 4, el Vilafranca ha deixat escapar fins a 7 punts al seu camp. És, doncs, una bona oportunitat perquè el Terrassa assumi la cinquena victòria consecutiva i es consolidi una setmana més en la zona de play-off d'ascens. El Terrassa Futbol Club vol continuar sumant de 3 en 3. En les últimes jornades ha presentat la seva candidatura a l'ascens encadenant 4 victòries consecutives, però està clar que mantenir-se una setmana més en la zona de play-off passa per guanyar diumenge en un dels camps més complicats de tercera, el del Vilafranca. Una victòria i dues derrotes és el balanç dels agarencs en les seves 3 úniques visites. La temporada passada els de Miqui Carrillo van caure per la mínima, però està clar que les sensacions aquest any són unes altres. El Terrassa ha recuperat el bon joc en moltes fases del partit, s'està mostrant com un equip molt compacte en defensa i ha recuperat l'olfacte golejador, sobretot en la figura de Pedro García. A més, les baixes no estan afectant, de moment, el rendiment de l'equip. Carrillo no podrà comptar aquesta setmana amb Ivan Álvarez, Marc Vilajosana, Edil i l'últim en caure, Oriol Dot. El lateral dret està pendent d'una ressonància per determinar l'abast de la lesió que es va fer contra la Gramenet. Per contra, el tècnic del Terrassa recupera Pere Sagarra després de complir un partit de sanció.
El nou Vilafranca de Delfí Ferrera s'està mostrant com un equip molt irregular en aquestes primeres jornades. Ve d'empatar al camp de la Rapitenca, però a casa ja ha deixat escapar 7 punts. Tot i això, els del Penedès són un equip molt perillós al contraatac i davant compten amb Santi Triguero, un dels màxims realitzadors de la competició amb 5 dianes. Serà, sens dubte, un dels jugadors a vigilar. El partit començarà a 1:45 del migdia i serà dirigit per Oliver Castaño Coso, del Col·legi de Tarragona. No deixem el futbol perquè l'escola Manu Lanzarote ha presentat les noves equipacions per aquesta temporada. L'escola també ha assenyalat que mantindrà la quota zero per les jugadores i que en breu s'adherirà a l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. L'escola femenina Manu Lanzarote mantindrà la quota zero en la que ofereix no cobrar cap quota a cap jugadora durant la temporada. Aquesta decisió va aixecar la polèmica entre la resta de clubs de la ciutat que argumentaven que la campanya de captació de jugadores no s'ajusta al marc legal de l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. Aquest dilluns es van reunir els clubs i l'Ajuntament per aclarir el tema. L'escola Manu Lanzarote ha enviat un comunicat en què diu no ser coneixedora de la reglamentació de l'associació i esgrimeix com a principal problema no pas l'oferta de quota zero, sinó no haver-ho comunicat a la resta d'entitats. D'altra banda, la nova escola de futbol ja ha demanat l'ingrés a l'Associació de Clubs. El mateix Manu Lanzarote ha estat a la presentació de les dues equipacions amb la que es vestiran les jugadores aquesta temporada, la primera de negre i rosa i la segona de blanc. Per al president, l'objectiu no està en la competició, com si la formació de les jugadores. Per nosaltres és molt important l'educació i també el tema social per Terrassa, no? per la ciutat que estem treballant. I bé, no? En principi, crear els equips, desenvolupar-los en el futbol i després intentarem tenir per les tardes també classes de repàs per les noies, també cursos de monitors interns perquè les grans puguin entrenar les petites i és un començament que il·lusionant per nosaltres i a poc intentar créixer per poder fer que Terrassa el futbol femení sigui més important. El principal és guanyar i pujar l'equip a primera, però clar, és difícil perquè és el primer any, però pensem partit a partit i doncs a poc intentar arribar al límit i aconseguir pujar a primera. L'escola de futbol Manu Lanzarote té unes 40 jugadores en 3 equips, tots a segona divisió catalana. Més coses. Parlem d'atletisme perquè ja ha començat el compte enrere per la Sant Silvestre de Terrassa. Sens dubte, es tracta d'una de les curses populars més emblemàtiques del calendari estatal. A la nostra ciutat es correrà el 26 de desembre. 2.500 persones és la xifra de participants que s'han marcat els organitzadors de la primera Sant Silvestre de Terrassa al Club Atlètic Barcelonès amb la col·laboració de la Unió Atlètica Terrassa. La cita és el 26 de desembre, a les 11 del matí. Aquest divendres s'ha presentat oficialment la cursa, que tindrà una prova d'adults i una altra d'infantil, el gimnàs Cuesport, patrocinador principal de la prova. Ho ha fet amb la presència d'alguns dels atletes que hi prendran part, els terrassencs Bartolomé Serrano i Jaume Leiva, així com Abderrahman Ait Kamuch, subcampió paralímpic de marató a Londres. Siendo atleta paralímpico es muy difícil ganar a figuras como los que suelen participar, pero siempre he estado ahí delante y para mí de verdad es un honor poder estar en una carrera como esta. I veia referents com el Jim, Josef Chad, Hicham, havia corregut també José Ríos, atletes de gran nivell, i per mi era com un somni, no? Poder córrer la mateixa prova que aquesta gent. L'organització d'aquesta cursa dona l'oportunitat a aquests nens, a aquestes famílies, de que els nens puguin també compartir aquesta cursa, de que hi hagi marques a Terrassa molt potents com és el Gimnàs Cuesport, que s'impliquin i que ens donin col·laboració als atletes i que ojalà entre tots puguem potenciar encara més l'esport i en aquest cas l'atletisme a Terrassa. Jo crec que és una oportunitat molt bona. La Sant Silvestre, una de les curses populars més emblemàtiques, es va organitzar per primer cop a Catalunya el 1999. Va ser a Barcelona. El 2010 es va traslladar a Sant Cugat i aquest any arriba a Terrassa, tot i que en aquesta primera edició serà només de 5 quilòmetres la meitat de la distància. Que sigui gent que s'atreveixi a fer 5 quilòmetres. Ja vindran aventures més grans, per això han decidit de fer 5 quilòmetres. I a més, separat 5 dies de la Sant Silvestre autèntica, la actual de Sant Cugat, que pogués servir una mica d'ensaig o d'entreno per poder participar allà. En fi, crec que serà un èxit.
Si la resposta és bona, l'objectiu és que la Sant Silvestre de Terrassa del 2014 es disputi en la data tradicional, el 31 de desembre, sobre una distància de 10 quilòmetres. I acabem els esports amb un apunt d'hoquei patins. Finalment, no serà la setmana vinent, sinó aquest dissabte, quan debuti l'esfèric a l'hoquei Lliga Femenina. Serà a la pista del vigent campió de Lliga i d'Europa, el Voltregà. Aquest partit corresponent a la segona jornada s'havia de disputar al pavelló de la Morina, però el recinte està tancat demà i tots dos clubs s'han posat d'acord per canviar les dates. Així doncs, el partit de tornada es jugarà a Terrassa a la segona volta de la competició. Serà, doncs, un debut complicat per l'esfèric davant d'un dels equips més potents. No hi ha cap baixa a la plantilla garenca, només la del seu entrenador, Guillem Pérez, que està al Mundial Sub-20 de Colòmbia. Pérez és l'ajudant precisament de l'agrenc Quim Pauls a la selecció. Kevin Rodríguez, entrenador de l'equip masculí de l'esfèric, s'asseurà a la banqueta. Doncs aquest partit demà a 3:45 de la tarda a Sant Hipòlit de Voltregà i dilluns farem un repàs de l'hoquei patins, de l'hoquei herba, del futbol, waterpolo, recordem, Supercopa d'Espanya femenina demà també a 12:45 a Barcelona. I això de la Sant Silvestre, jo que tu que ets tan aficionat a això del running i a córrer, segur que ja estàs valorant. Alguna cosa farem, alguna cosa farem, ja veurem. Tot i que això de córrer el dia 26 de desembre, déu-n'hi-do, eh? Diuen que és la cursa dels canelons, no? Que és quan, diuen els entesos, no? Que es baixa una miqueta... Per Sant Esteve. Però bé, és qüestió de no sopar el dia 25, almenys. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies, bon cap de setmana i fins dilluns. Vinga, igualment, adéu. Els expliquem ara que l'alcalde de Terrassa ha rebut avui el president de Brumas del Rocío. Jordi Ballart i Eduardo Mejías s'han reunit aquesta mateixa tarda al despatx d'alcaldia. També hi ha participat el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. A la trobada, els responsables de l'entitat han presentat a l'alcalde els actes del seu 25è aniversari. Una commemoració que està prevista per als propers dies 26 i 27 d'octubre. L'associació terrassenca va néixer l'any 1988 i des de llavors s'ha convertit en una de les referències culturals a la nostra ciutat. De fet, al llarg de l'any organitza diferents activitats. A més, l'alcalde també ha volgut destacar les seves aportacions a les festes més assenyalades de la ciutat. El sábado y el domingo. Y el domingo lo haríamos por la mañana. I també els expliquem que Josep Manel Busqueta ha presentat el seu últim llibre a Terrassa. Es tracta de L'hora dels voltors, la crisi explicada a una ciutadania estafada. L'economista ha fet la presentació aquest dijous a l'Ateneu Candela. Al llibre es parla de les xifres de l'atur, de les retallades o de la pèrdua de drets socials i laborals, entre d'altres. Uns fets que l'autor qualifica com les principals conseqüències de l'economia capitalista. A més, situa aquest sistema econòmic com el principal causant de la crisi més enllà de l'enfonsament del sistema bancari. L'Hora dels voltors està editat per Edicions El Jonc dins de la col·lecció Muixaranga. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.